Un dels cotxes que més ha popularitzat el segment SUV, el Nissan Qashqai, arriba als 10 anys. Per celebrar l'efemèride, Nissan ens presenta l'edició especial limitada 10 Year Anniversary, o el que és el mateix, l'edició especial de l'aniversari dels 10 anys. I aprofitant la vinentesa, ja que el tenim aquí davant, anem a repassar les 10 claus de l'èxit del Nissan Qashqai. Té les capacitats que podia tenir un monovolum dels que es van popularitzar a principis dels anys 2000. Les carreteres es van omplir d'Opel Zafira, de Citroën Xara Picasso i més tard de Seat Altea o, per exemple, de Ford Focus C-Max. El Qashqai, així com la resta de SUVs, ofereixen aquestes capacitats que destacaven dintre del segment dels monovolums. És un cotxe alt i el primer que percebem quan pugem és que no hem de fer un esforç extra. En els compactes o berlines que podem trobar en el mercat, sempre hem de baixar una mica per entrar a l'habitacle. Això ha fet que molta gent gran que ja no destaca per la seva agilitat es decanti per aquest tipus de vehicles. A més, com els monovolums, veiem la carretera des d'una posició una mica més elevada, el que ens dona una sensació de superioritat i control. I també, molt important, és molt senzill sortir. L'espai a les places posteriors. Relacionant-ho amb el punt anterior, passa el mateix amb el que passava amb els monovolums. Evidentment tenim més espai al sostre i l'espai que tenim a les cames està molt bé. Això engresca molt a les famílies pel tema dels fills, pel tema de les cadiretes i, a més, fins i tot les famílies que tenen 3 fills, el seient del mig és bastant ample, més del que les marques ens tenen acostumats. L'aspecte exterior té l'aspecte d'un tot-terreny i, tot i que sota la pell podem trobar característiques similars a les d'un monovolum o les d'un compacte de segment C, s'ha guanyat gran part del públic per aquest aspecte més agressiu i aventurer. El disseny ara mateix el podem trobar superat, però en el moment aquests trets característics japonesos van marcar la diferència. Una altra de les claus de l'èxit és l'espai del maleter. Com a SUV que és, parteix de la base d'un compacte, però creix cap amunt. Tot i ser un centímetre més curt que el Pulsar, té 45 litres més de capacitat al maleter, un total de 430. A més, veiem dues safates amb les quals podem distribuir una mica la càrrega i fixar-la, perquè no es mogui, en els viatges. El nivell d'acabats interior també va esdevenir un tret diferencial. Els tot-terrenys o els podíem trobar molt austers perquè realment eren cotxes de muntanya o massa luxosos i cars pel fet de ser d'alta gamma. En el Qashqai, pel que fa a materials i acabats, podíem trobar un terme mig. Un cotxe en el que s'hi està molt còmode i on l'ambient és agradable. Actualment podem veure com elements com el volant o la pantalla han quedat una mica desfasats, però d'això ja s'han encarregat Nissan, amb la nova versió del Qashqai. Motoritzacions. Aquesta versió equipa un motor dièsel de 1.461 centímetres cúbics i que entreguen 110 cavalls. A més, el seu consum homologat és de 4 litres cada 100 quilòmetres. En realitat, ens estarem movent en això, en els 5 litres si no abusem del pedal dret. A part d'aquest motor, que el trobo una opció molt sensata, en podem equipar, i aquí ve la gràcia del cotxe, molts d'altres. Des de motors urbans de gasolina de 116 cavalls al més picant de 163, o del dièsel estalviador de 110 cavalls al 4x4i de 131 cavalls, capaç de solventar molts problemes en pistes off-road que es compliquen. La conducció. Tot i que té la forma d'un SUV, la gràcia d'aquest cotxe, i jo crec que un dels punts més claus, és aquesta dinàmica de conducció que permet oblidar que estem dins d'un cotxe tan alt. Juga amb el fet de ser alt i permetre'ns veure més i sentir-nos dominadors, amb el factor de que el podem fer entrar a les curves de forma fantàstica, gairebé, no igual, que un compacte, i el cotxe no balanceja degut a la suspensió, degut a que tingui una suspensió especialment pensada per l'off-road, per la conducció fora de l'asfalt. Aquesta versió, per exemple, tot i tenir un motor de 110 cavalls dièsel, és ben divertida de conduir entre revolts. I tot i que molts Qashqais dels usuaris gairebé mai tocaran pista, aquest cotxe és capaç de fer-ho gràcies a la distància que té al terra.
l'equipament. Hi podem trobar un gran ventall d'opcions, com a la gran majoria de segments. Però amb el compromís de Nissan amb la personalització es va reforçar la imatge d'aquest SUV, ja que moltes de les unitats que veiem pel carrer van força equipades. Alguns elements que precisament podem veure en aquest cotxe són el sostre de vidre, la pantalla amb connexió smartphone i navegador, càmera posterior davantera i 360 graus, lane assist, seients calefactats i una llarga llista de personalització exterior. Aquesta unitat 10 Years Anniversary té parts decorades en imitació de fibra de carboni, per exemple. El preu. Depenent del motor o l'equipament, com és habitual, tenim bastanta diferència en tarifa. Tot i això, és la clau de l'èxit del Qashqai que considero més destacada. El que he comentat en els 9 punts anteriors es pot obtenir a partir de 21.000 euros i a un màxim de 35.000 euros. Possiblement, la raó per la qual tenim les carreteres plenes de Qashqai i altres subsimilars de marques que s'han emmirallat en els plans de l'empresa nipona. Segurament no és ni la millor ni la pitjor recepta per fer un cotxe, però el que sí que és cert és que ha arrelat i ben fort a la nostra societat. El Nissan Qashqai, el que no li podem retreure és que ha entrat de ple en el llibre de la història de l'automòbil.